saber què fas, ara? Au, afanya't, espavila, vinga! Sí, senyor. Què faig ara? Fes-t'ho com vulguis, però aixeca-la! Senyor Follet Mecànic! Què passa? No! Però què fas, Follet Mecànic? Quina vergonya. Encara sort que no t'has trencat el nas. Calla! Ja t'he dit que per treballar a l'obra t'has de posar el casc, Follet Mecànic. Es pot saber què feu? Agafeu la luminotita, ràpid! No la podem moure. Sembla que li hagin sortit arrels. Hem aconseguit envoltar-la amb un cable, però no podem fer res més. Ja no sabem què fer. Ja ho tinc! I si posem una bomba i l'esmicolem? D'aquesta manera la podrem treure. Estúpid! Com pot ser tan ximple? Encara que la puguem treure, ens costarà molt transportar-la fins al quarter general. I si fem servir... Tinc una idea. Mireu. Al final aconseguiran endur-se la luminotita. Mira! Ostres, he fallat. Què passa? He vist algú. Què? Atrapeu l'intrus! Espereu! Oh, quin mal! El secret de la família Lumino! Hola! Bon dia, nois i noies, com anem? Avui hem d'aprendre moltes coses, esteu preparats? Sí! Senyoreta, què li ha passat a la mà? El què? És que aquest matí he caigut per les escales, però no ha estat res! Per les escales? Ostres, per les escales! Ostres, maleïdes escales, no penso perdonar-les. Mira que ha ferit la seva preciosa mà dreta. Com pots dir aquestes bestieses, Soshi? Si no ens l'emportem nosaltres de seguida, els follets negres trobaran la luminotita tard o d'hora. Ho hem d'evitar com sigui. Sí, tens raó, però com ens ho farem per emportar-nos una cosa tan enorme? Doncs no ho sé. No podem perdre el temps excavant, no acabaríem mai. I si demanem ajuda al meu pare? L'home de la rosa? Vols dir que t'hi podràs posar en contacte? Com t'ho faràs? Tu només et portar la contrària, Soshi, però de solucions no en dones cap. Què vols fer, doncs? Tens alguna idea millor? No. Ai! Ets un... Jo m'hi posaré en contacte. Ah! La ninja! Ho diu de veritat? Esclar que sí. Que bé! Ara la luminotita està segura. Em sembla que no. Què? Els follets negres ja han trobat la luminotita i estan a punt d'endur-se-la. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, prou! Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, prou! Molt bé. Vinga, anem per feina. Sí! És la locomotora que es va destruir. Deuen voler transportar-hi la luminotita. Doncs no els ho penso permetre! Espera, Izami! Què feu? Per què m'atureu? Pensa una mica, no veus que ara no hi podem fer res? Però si els deixem fer... Deixeu-me'ls a mi! No us podreu endur la luminotita! D'on ha sortit aquest? Qui ets tu? La caputxa blanca és la marca de la justícia. Mentre el mal recorri el món, el destruiré en nom del cel. Endavant! Aquestes paraules... Són nostres! A l'avi li encanten aquestes coses. Sóc el defensor de la justícia! Sóc l'encaputxat blanc! Què? L'encaputxat blanc? Ja sabeu com és, el meu avi. Quina passada! L'encaputxat blanc? Tranquils, no cal que m'ajudeu. Molt bé. Au, vine, encaputxat blanc.
Molt bé, tu t'ho has buscat, noi. L'encaputxat blanc és molt fort! I tant, és que a l'avi li encanten aquestes coses. Molt bé, ara és la nostra. Soshi! Soshi! Què t'agafa? Mentre l'encaputxat blanc els té distrets, aprofitarem per pujar a aquella locomotora. Vols dir que agafarem la locomotora, Soshi? Exacte. Per cert, algú sap com es condueix una locomotora? Això no ens ho ensenyen a l'escola. Els herois primer actuen i ja hi pensarem després. Sí! Els Gambaman bé són capaços d'agafar el robot de l'enemic i conduir-lo, oi? És veritat! Molt bé, sabeu per on s'entra? A veure... Fullet d'armadura, ja venim! Ara veuràs! Deixeu-nos estar! Aquesta llum... El drac és la marca de la justícia! Mentre el mal recorri el món, el destruirem en nom del cel! Shinzen Gumi! Endavant! Ara veuran aquests! Teniu! Heu arribat just a temps! Estàs bé, Odi? Què dius? Soc l'encaputxat blanc i el nou justicier! Però si tothom sap qui és. Au, deixem-lo que assumir. Però què dieu? No somniu! Ja sabia que apareixeríeu per aquí, Shinzen Gumi. Us guanyaré o ara o mai. Fullet armadura, hem vingut a ajudar-te. Ah, sou vosaltres. Fullet mecànic. Fullet daurat. Follet platejat. Som els quatre grans dels fullets negres. Quins pallassos. Ei, que us falta un fullet! Ei, fullet armadura, corre, vine cap aquí. Ja vinc, home, ja vinc. No cal que cridis. Au, tornem-hi. Follet armadura. Fullet daurat. Follet platejat. Fullet mecànic. Ei, per què el primer ha de ser el fullet armadura? Va, home, si és igual. Però, a veure, per què carai hem de fer una postura? Per competir amb el Shinzen Gumi hem de tenir una postura com ells, no? Segur que t'has passat tota la nit practicant la teva postura. Vols callar? Però què fan ara, aquests? Voleu que us digui què en penso? Em sembla que a aquests els falta un bull. No m'ho puc creure. Això és un cas de vida o mort. Haurien de ser més seriosos. Voleu parar d'una vegada? Vinga, nois, esteu preparats? Sí, aquesta vegada ho hem de fer bé. Vinga, estem preparats. Molt bé, ja estem preparats. Fullet mecànic. Follet armadura. Fullet daurat. Follet platejat. Endavant! Som follets negres! Ho heu fet molt bé! Gràcies. Vinga, ja podem tornar a lluitar, no? Això serà bufar i piampolles! Sí! Shinzen Gumi, endavant! Ara! No sigueu ridículs. Que us penseu que ens podreu guanyar amb aquestes armes? Ja veuràs com sí! I tant! Què passa? No funciona. No ho sé! No! Què us en sembla, Shinzen Gumi? Hem fabricat uns escuts que ens protegeixen del vostre poder. No ens guanyareu. Ostres, no! Ens haurem de concentrar molt si volem guanyar. Ara el Shinzen Gumi ja no ens fa cap por. Emporteu-vos la luminotita! No! La luminotita! Ah, ja és meva! Ja és meva! Per fi hem aconseguit la luminotita. Oh, no! Hem d'aturar la locomotora! Oh! Para!
Hem arribat a temps. Sí, afanyem-nos. La Izami i els altres estan lluitant desesperadament. Han d'aconseguir la luminotita, costi el que costi. Sí, No ho serà gens fàcil. qui ets tu? Que no em coneixes? Soc la Follet número 7. Oh! Què passa? Oh! Deixa-me'l a mi! Oh! No ho fas gens malament. Ara, corre! Sí, No! gràcies. Ja me n'ocupo jo. No! Que aquí hi ha l'entrada! Aquí? No, no! No hi pots entrar! No hi pots entrar! Molt bé. Eh? Té! Què pretens? Que n'ets de beneita. Et penses que deixarem que us endugueu la luminotita com aquell qui res? Què vols dir? 100 punts! Resposta correcta. És una trampa? No! Ei, no te'n pots anar? En Kai, no! Molt bé, ara ho puc controlar. No. Benet, estàs atrapat! Oh, no! És una trampa! Doctor Hanaoka, ets un babau! Mira això! Ho sento molt! Aquesta luminotita és una imitació! Ho entens ara? Izami! Izami! Noia ninja! Tot és una trampa. Hem de fugir d'aquí ara mateix. I el pare? Què li ha passat? Està bé? Ho sento. Què? Tenim el doctor Hanaoka i la luminotita. Tenim una pila. De màquines! Fantàstiques. Amb el turbotalp traurem la luminotita fàcilment. O sigui que la luminotita que hi ha a la locomotora és... Naturalment. És una trampa per capturar el doctor Hanaoka. Oh, fullet daurat, com va això? Molt bé! Ja hem capturat el doctor Hanaoka! Pare! Perfecte! L'operació s'ha acabat. Marxem! Retirada! Ràpid! Apa, ja ens veurem! Adéu! S'han esfumat! Què dius? Això encara no s'ha acabat. Tinc un mal pressentiment. Jo també, Soshi! Hem de sortir d'aquí! Oh, no! Això s'esfondra! Oh, no, no! Anima't, Izami. Ets una noia molt valenta. Trobaràs la manera de sortir-te'n. No et donis mai per vençuda. No pateixis, pare. No em deixaré vèncer. Cuida't molt, pare. On som? Esteu tots bé? Més o menys. Em sembla que estic sencer. Què carai ha passat? Mireu! La luminotita ens protegeix com un escut. No m'ho puc creure. És una cosa ben misteriosa, aquesta luminotita.
Sí, però finalment els follets negres se n'han apoderat. La família Lumino ha intentat protegir-la durant segles, de generació en generació, i ara he fracassat. Què vol dir? Durant segles? No l'entenc. Ja ho entenc. Tu ets una descendent de la família Lumino, oi que sí? Ara hem de marxar d'aquí. Per aquí hi passa corrent d'aire. Deu estar comunicat amb algun passadís subterrani dels follets negres. Per aquí. Aquí hi ha una bifurcació del passadís C. Si tirem cap a l'esquerra, podrem sortir a la superfície. Tu coneixes molt bé. Bé, sí. Hi ha una cosa que no sabeu. De fet, la família Lumino havia format part dels follets negres. La luminotita és un objecte desconegut que va caure de l'espai fa molt de temps. A l'època de les guerres civils, els meus avantpassats van formar un cos secret sota les ordres dels follets negres. L'ideal dels follets negres és eradicar les guerres i la fam d'aquest món. Per aconseguir-ho, necessitem la luminotita. És un element imprescindible per dur la pau i la felicitat al món. Aquesta és la vostra missió. Busqueu-la! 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 Però el veritable propòsit dels follets negres era un altre. Tenien l'ambició de conquerir el món sencer utilitzant el poder de la luminotita. Quan els meus avantpassats se'n van adonar, van deixar els follets negres i es van endur el secret de la luminotita. Des d'aleshores ens han perseguit dia i nit. Quina angoixa. Deu haver estat molt difícil per la teva família. Per sort vam trobar un bon aliat. Vols dir? El Shinzen Gumi. Això surt al diari d'un avantpassat meu. Sí! Ei, mireu, nois. Una paret de pedra? Deu ser. Una sortida! No hi podeu ser, qui vinga. Sortiu, sisplau. A fora. No pot ser. Ostres, tu! Aquest cop hem perdut. Han capturat en Kai, quina desgràcia. Noia ninja. Sí? On el va conèixer el meu pare? Va ser quan jo tenia més o menys la teva edat. Perdona. És aquí on viuen els Takagi? Sí. El teu pare va saber que existia la família Lumino gràcies al diari del Shinzen Gumi i va venir a visitar-nos al nostre poblat secret. O sigui que ets un descendent del Shinzen Gumi. Sí. Molt bé. Jo t'ensenyaré l'art de la família Lumino. Moltes gràcies. A partir d'aquell dia, el teu pare va començar un entrenament molt dur amb mi. És fantàstic. Es nota que ets una descendent de la família Lumino. Sí. Saps què? Crec que la luminotita és una esperança per la raça humana. Però si en fem un mal ús, no trigarem a destruir el món sencer. Ei, jo t'ajudaré. La meva família i el Shinzen Gumi són amics, oi? T'ho agraeixo molt. Així lluitarem junts. Oh, que bé, genial! Ara entenc per què en Kai anava tan sovint a passar uns dies a la muntanya. El sol surt cada dia. Fins i tot quan estiguem més desesperats, el sol continuarà sortint cada dia i ens portarà la llum de l'esperança. Hem de continuar lluitant. És una promesa que ens van fer ell i jo. La nostra veritable lluita encara ha de començar. Sí! Maleïts siguin els follets negres! No se sortiran amb la seva! Senyoreta Haruka, què li ha passat a la mà? Què? Oh, és que aquest matí... Ha caigut per les escales, però no ha estat res, oi? Sí, les escales... Què m'heu fet dir? El pare,
l'avi... Tothom és increïble. Ens estaven enganyant. Sóc l'encaputxat blanc, no sóc el teu avi! S'ha disfressat molt bé, senyor Can Ryusai. No, que no! Sóc l'encaputxat blanc, jo! La luminotita ja és nostra. Ha arribat l'hora de fer-la servir per fi. Ostres! En Kikomaru ens ha donat un plànol de la base secreta dels Fullets Negres i hi hem tornat per